Nou a tothom, moltes gràcies per continuar aquí amb nosaltres. Està fent molta calor, però crec que valdrà la pena el vostre petit patiment, diguem-ho així. Seguim ara amb més receptes saludables. No sé si us ha agradat la delada, jo crec que és bastant, no diré fàcil, però vull dir que la podem provar de fer a casa i posar en pràctica una mica el que hem après avui. Ara serà el torn d'en Jorge Cabeza, el que el tenim aquí darrere. Ell és cuiner i influencer, després us l'acabo de presentar. Però abans m'acompanya la nostra companya, la Bàrbara Romano. Ella és nutricionista clínica especialista en malalties nefrourològiques. Ho he dit bé, oi? Perfecte. I amb tu, Bàrbara, volíem parlar de la importància de la dieta mediterrània. Ens sentim a parlar molt. És tot un referent, oi, la dieta mediterrània? Sí, sí. La veritat és que és un dels patrons alimentaris més aconsellables, més estudiats a nivell científic, on es demostra que realment és un patró que ens funciona per moltíssimes patologies, tant per tractament com per prevenció. Les verdures és una base fonamental de la dieta mediterrània. Amb quina freqüència hem de menjar verdures, per exemple? El que són verdures i hortalisses, tant crues com cuites, el que s'aconsella és que siguin dues vegades al dia, o sigui, tant al migdia com a la nit, preferiblement que una d'elles sigui crua, perquè així doncs, l'aportació dels nutrients, de les vitamines i demés, que de vegades es poden perdre amb les coccions, es puguin mantenir. I parlem d'algun altre aliment, per exemple, les fruites o els cereals o la carn, el peix. Amb quina freqüència? Vale. A veure, la dieta mediterrània al final és una dieta basada en plantes, que ara potser està de moda el concepte plant-based. La dieta mediterrània seria una d'elles. Per tant, la idea és que el consum de productes d'origen vegetal és major que el d'origen animal. Per tant, consumir llegums, com la recepta que ens proposarà el Jorge Cabeza, el Jorge Saludable, una versió diferent de menjar llegums, que pot ser molt més divertida, anem a dir, o diferent, i que, per exemple, d'aquestes doncs, recomanaríem un consum de 3 vegades per setmana. Si ens costa o no tenim costum, doncs ja afegir-les un parell ja és un gran canvi positiu, inclús com a substitució de proteïnes animals. Vale? O sigui, de dir, doncs, en aquest plat afegeixo verdures i en llegums i algun cereal i tinc un plat tan complet com si hi hagués doncs, carn o peix. I a nivell, per exemple, em preguntaves la carn, el peix, doncs la carn vermella, de fet, cada vegada s'aconsella menys, que no vol dir que no es pugui menjar, el que passa que l'hem de considerar com un aliment més esporàdic. En canvi, les carns blanques o els peixos, tant blanc com blaus, sí que s'aconsellen amb més freqüència. I, per tant, podríem dir que més que una dieta, és un estil de vida, no?, la dieta saludable. També, més que res, perquè va acompanyat d'activitat física diària, en teoria, ho hem d'intentar, i una bona hidratació. Exactament, sí, sí, és totalment un estil de vida, ja no només per l'activitat física, per la hidratació, també pel descans, que de vegades ens oblidem que forma part, no, d'un dels factors que ens ajuden a mantenir una bona salut i que pues, contrarresten una mica els efectes de l'estrès i de més. Doncs avui en Jorge ens farà un tàrtar de llenties, ara ja ens l'explicarà en detall, i també ens farà una pizza amb una base també de llegum, que jo crec que serà un plat bastant interessant, sobretot si tenim nens a casa, una manera diferent, més saludable de menjar pizza. Com ho veus, Bàrbara? Ho veig genial. La veritat és que m'estava explicant la recepta i era com aquestes me les haig d'apuntar perquè pinten superbones. I està molt bé perquè, com dèiem, són maneres de menjar llegums, no?, que diem que són molt interessants d'una manera diferent. De fet, la pizza que proposa és una pizza més proteica, però més, com diem, d'una proteïna vegetal que també va acompanyada de moltíssima fibra, molt interessant. I en cas de les llenties, per exemple, que sempre escoltem, no?, porta molt de ferro, per tant són molt interessants. Petita nota, el ferro de les llenties, si no va acompanyada de vitamina C, no l'absorbirem. I com aconseguim la vitamina C? Doncs mira, ho afegint, que això com és la seva recepta, jo no diré res, però és afegint algun cítric, per exemple, o algun aliment ric en vitamina C, o sigui, de postres, per exemple, doncs una taronja, un kiwi, o amanint, per exemple, amb una miqueta de llimona, però això, torno a dir, això ja és consell de cuiner si ell ho troba. No, està molt bé, com ho ha dit Bàrbara. La meva recepta no porta a aquest element cítric que permetre que s'absorbeix millor el ferro,
és un ferro no hemo, el de les llenties, però molt interessant nutricionalment. I clar, si afegim una mica de llimona o vinagre, en aquest cas no m'agrada el sabor per aquesta recepta, però sí que és veritat que si de postre agafem una taronja, no? És el mateix. Com diu ell, o sigui, no és necessari que estigui en la mateixa recepta, sinó en el mateix àpat. Per tant, si ho fem de postres, no necessitem modificar res. La postre, quedarà el sabor que li agrada i afegim la vitamina C d'una altra manera. Doncs molt bé, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, Bàrbara. I ara us presento una mica en Jorge, tot i que crec que hi ha molta gent d'aquí que ja sabrà qui és. En Jorge Cabeza, o més conegut com a Jorge Saludable, ell és cuiner i influencer culinari amb més d'un milió de seguidors a Instagram. Es diu molt ràpid, però porta feina aconseguir aquesta xifra. I també, un detall important, és company nostre aquí a l'Hospital Clínic, és infermer d'urgències a la Seu Plató, i per tant, bueno, t'agraïm moltíssim que avui haguis vingut aquí a compartir. A la nit em transformo, no? Exacte, i vaig a... Exacte, i de dia és cuiner. I vaig al treball. Doncs moltes gràcies, Jorge, i quan vulguis. No, moltes gràcies, estic molt il·lusionat. Moltes gràcies per haver vingut avui. Fa molta calor, ho sento molt per això. Estic molt il·lusionat, no només perquè em fa molta il·lusió participar en aquesta primera edició del Clínic Obert, sinó també perquè soc infermer d'aquesta casa, de la Seu Plató, treballo urgències, com bé ho ha dit. Així que estic molt content i espero que disfruteu d'aquestes receptes. La primera recepta és una recepta molt senzilla, però està molt, molt bé, que és un tartar de llenties. Sí? La gent, quan parla de llenties o pensa en llenties, pensa en estufades o una amanida. Però jo crec que aquesta manera de fer les llenties us agrada moltíssim. De fet, la primera vegada o la segona que vaig fer aquesta recepta, jo sempre dic que he enamorat a la meva parella amb aquesta recepta perquè va vindre a menjar al meu restaurant i li vaig fer un menú degustació i una de les receptes era aquesta recepta que faré avui. Què? T'ha agradat o no? Sí, no? Anem al lío, eh? Aquesta recepta, el bo d'aquesta recepta és que no necessita ni forn, ni paella, ni res. Ja veureu que és molt, molt ràpida de fer i la presentació és que quedareu com si fóssiu chefs. Bueno, necessitem llenties, sí? Cuides. Podeu agafar, si voleu, les llenties de bot, que no passa res. Remolatxa, sí? Cuita també. Advocat. Jo ja he fet, per una qüestió de temps, que no tenim molt avui, he fet una crema d'advocat, però és un advocat i res més, una mica de sal i ja tenim prou. I m'agrada molt també, no només per el sabor que li dona les cogombres encurtides, sinó que també són probiòtics, i van molt bé per a la nostra flora intestinal. Sí? I carbassó, afegirem també una mica de poma verda i després pimentó, una mica de... Bueno, ja anem fent, sí? Anem al lío. Agafem la remolatxa, cuida, jo crec que és massa gran, tallaré una mica. Agafem la remolatxa, amb el processador la triturem, sí? I fem una crema de remolatxa. Si no em taco, serà una sort. Molt bé, fem una crema, no, res, uns segons i ja ho tenim. Perfecte. Una vegada tenim això, ja veuran que és una recepta molt, molt fàcil. Una vegada tenim això, no em surt... Ah, perfecte. Reservem i tallem el carbassó. Com ho fem? Jo només necessito això, sí? Mig carbassó. Però el tallarem molt petit, sí? Un truc. A la meitat,
No sé si, si es ve bé. I tallem a 6, com bastonets. Una altra vegada, al mig. La intenció és que sigui també del mateix, la mateixa mida que dels, de les llenties. Sí? I ara ja tallem. Molt petit. Perfecte. Avui és la primera vegada que estic fent un show cooking parlant català. Així que jo crec que és el que em posa més nerviós de tot, perquè show cooking he fet moltíssims, però parlant català és la primera vegada. Així que ho sento si dic coses malament. Soc uruguaià i evidentment no parlo perfecte. Però, bueno. Exacte, ho fem el millor possible. Molt bé, ja ho tenim. Aquesta és una recepta que té moltíssim color i només entra per el color que té i és està molt bona. Ja veuran. Molt bé, tallem això molt primet. Com bé ha dit la Bàrbara, aquesta recepta sembla que no, però pot ser perfectament un segon plat, sí? Perquè té una quantitat de proteïna molt gran. Gairebé 20 grams de proteïna per cada 100 grams. O sigui que és una recepta que perfectament pot ser un segon. Tenim això. I ho posem aquí a dintre, sí? Que no es caigui molt. Perfecte. I ara afegim també les llenties. També és una recepta que es pot fer perfectament avui. Jo no he pesat res. Això sí que és un bot sencer de llenties. Són 400 grams de llenties. Vaig afegint de mica en mica i barregem fins que quedi així. Jo recomano que això es faci el dia abans, ho deixem a la nevera i agafarà molt més color. Jo ja ho tinc fet d'ahir a la nit i ja veuran la diferència. Sí? Ara ja s'ha posat molt vermell, però en un parell d'hores o després de tota la nit encara falten coses, sí? Afegirem la cogombra encurtida, sí? Fem el mateix que amb el carbassó, tallem tot molt petit. Així tot sembla que tingui la mateixa mida. Molt bé. I a mi m'agrada molt també, avui no sé si per temps ho faré, afegir-li la poma. La poma verda li dona també un sabor molt, molt, molt bo. Sí? Tallem tot molt prim. Perfecte. Qualsevol dubte em dieu, eh?
Perfecte. L'escombreria està... Vale, aquí a baix, perfecte. Ara li posarem la crema d'advocat, sí? Això li donarà textura i cremositat. Té com l'advocat és molt greix, doncs això li dona una textura molt bona i no canvia el color. No sé si es veu. Hi ha una càmera, no?, a dalt meu, i mireu el color que ja està agafant. Perfecte. I ara li posarem... Això és a gust del consumidor, sí? A mi m'agrada molt posar-li el pebrot vermell. Té aquest toc de... com de fum. Molt bé. Una cucharada generosa, una mica de canyella, una mica de picant, si no voleu no passa res, orenga, també una miqueta. Això sí que és molt important, una mica de pebre, una mica de sal. No molta, així, una miqueta. Perfecte. Què més? Ah, i això sí que és important. Sí, una mica de mostassa. Aquesta és de Dijon, podeu posar-la la que vulgueu, però netejaré la cuchara primer. Però, bueno, ja... Ai, bueno, ja he espatllat la... una cucharada més de mostassa. Dues. Perfecte. I tornem a barrejar. Jo crec que ja ho tenim. Ara veureu com faré el primer plat. Ja ho heu vist que no sé quant temps m'ha... Crec que... Quan anem? 15 minuts. És molt ràpida aquesta recepta. I ja ho tenim. Això aniria a la nevera, sí? un dia sencer o un parell d'hores, com mínim. Agafarà més textura i molt més color. Us recomano afegir-li també una mica de poma, que quedarà molt bo, sí? Però ja ho tindríem. I ara, jo ja ho tinc preparat. Sí, és el mateix, però que ha reposat aquestes 8 hores, jo crec, i farem l'emplatat, un emplatat bonic, com l'he fet a la meva parella aquell dia, al restaurant. Sí. Farem un emplatat que us agradarà molt. Jo crec que el menjar també és important que visualment sí atractiu. Llavors, no costa res fer això. Això és un aro un tallagaletes, no sé com es diu en català, però bueno, un aro en qualsevol lloc tenim aquest aro. Posem en aquest tallagaletes una quantitat generosa. Perfecte. Una mica més, fins a dalt de tot. Molt bé, ja ho tenim. Mireu que bonic. Sembla un tartar, no? I ara he agafat això, el cromatisme. Sí, està ben dit, cromatisme, sí, és molt important. I el vermell,
i el verd. Això és brot de porros, sí? Mireu. Li dona més volum. I tallem això. I això és el mateix, és advocat, no? Crema d'advocat, i jo faig així. Tres puntets, dues i tres. Perfecte. I ja tenim el primer plat. Us ha agradat? Sí? Molt bé, recullo una miqueta molt ràpid i farem el segon plat, sí? Deixaré per aquí, si voleu fer-li... Molt bé, vaig. No fa falta, ja ho faig jo, però molt ràpid. Molt bé. Un minut. Com? Sí, ja ho he engegat. Sí, i tant, les que vulguis. Un minut, Anem ràpid. Mentre es recull una mica, la segona recepta és una pizza de coliflor, com ja ho ha dit la meva companya. Ah, perfecte. Moltes gràcies. Un aplaudiment molt, molt gran per a aquesta gent que avui fa de voluntària. I demà és el Dia Mundial de la Infermeria. Un aplaudiment també per a aquest col·lectiu que fa tantes coses. Molt bé, ja ho tenim. No, moltes gràcies. Sí, sisplau. Bueno, això ho necessitaré. Perfecte, aniré ràpid, Molt bé. La segona recepta és encara més ràpida. Farem servir. A veure si va el forn, sí. Farem servir això. Anem. Com anem de temps? Sí? Com? Em queden encara. Vaig sobrat. Això sembla Masterchef, sí? Clar, però tothom mira a mi a veure si ho faig malament. No. Ja estic. Posaré això. Molt bé, el robot no ho sé. Sí que ho faré servir. Faré servir, per una qüestió de temps, aquest robot de cuina, sí, un processador, però no fa falta, en realitat, sí. He de triturar o processar una part de la coliflor, la que faig servir, i ho faré ràpid. Però vosaltres a casa podeu agafar perfectament un rallador i és el mateix. Sí? Molt bé. A veure, això no, això és toppings per després, això sí, això. I em faltarà això, els ous. Hem portat dos ous. Aquesta, la segona recepta. Sí, farem una pizza de coliflor, però és una pizza molt diferent a la que esteu acostumats. Evidentment, un italià, un napolità, em mataria. No és una pizza convencional, però jo crec que la coliflor no és un aliment que li agradi a quasi ningú nen petit, però jo crec que amb aquesta recepta sí que, bueno, de fet, els meus nens sí que li agrada molt aquesta pizza. I és molt proteica. Sembla que fos també un segon plat perfectament. La farina de cigrons té, si no ho recordo malament, 20 grams de proteïna per cada 100 grams. Aquí jo li afegiré a aquesta recepta 100 grams, o sigui que aquí tenim 20 grams de proteïna, i més un ou, 8 grams més, 28 grams,
sí, més la proteïna del formatge i tot, és una recepta molt completa a nivell de proteïna, a nivell nutricional i a nivell de tot. De fibra també, la farina de cigrons porta 12 grams de fibra. Llavors és una molt bona opció, saludable. Anem al lliu. Fem servir més o més uns 300 grams de coliflor, que és un quart d'aquesta coliflor. Jo tallaré això. No llenceu les fulles i podeu fer-les servir per fer un brou, per exemple. Sí, jo deixaré tot això aquí al costat. I utilitzaré aquest processador. I si no s'enxeca, sí. Molt bé. I farem d'aquesta coliflor una coliflor com si estigués ratllada, sí? Lo mateix, però clar, així serà molt ràpid, molt més ràpid. No veig que fa molta calor o què? Sí, no? Ho sento. Sé que jo he estat ahí fa una estona i ja estic moreno, més moreno. Molt bé, no veig, cuina manual, molt bé, perfecte. Vaig a triturar això. No vull que sigui una crema ni res, només tallar-la petita, que vull que aquesta fibra que té la... Perfecte, una mica més, un segon més i ja ho tenim. Clar, això em costaria moltíssim fer ara mateix. Però ja està. 5 segons més, 1, 2, 3, 4, 5. Perfecte. Així. Molt petita. Sí? I ara què farem? Molt senzill. Ui, posem això aquí. Perfecte. Ara farem el següent. No sé. Ara, tada. Afegim la coliflor en qualsevol bol, sí? Jo em deixo sempre una mica i anem jugant, sí? Sí que és massa espès, massa líquid, és una recepta que no necessitem fer servir, com es diu, la balança? La bàscula, no? El mateix. 50 grams... el mateix, perfecte. Estic bé, no?, amb el català, fins ara, sí? No he pogut dormir, Porto quan? Dues setmanes, però passant, però molt malament, Pensant, no, ho faré en castellà, que després hablaré un poco con mi acento i tal, para estar más tranquilo, para relajarme, ja podria, però bueno... Ho estic intentant. El meu sogre diu, no, fes un català. Jo, com tu diguis, Josep? Formatge parmesà. Afegim uns 50 grams. Molt bé. I la farina de cigrons, que són uns 100 grams. Barregem només una miqueta i ara afegiré un ou sencer. Perfecte.
Mireu que fàcil, eh? O sigui, és només la coliflor, el formatge i la farina de cigrons, una mica de sal, una mica de pebre, no molta sal, perquè el formatge ja porta sal. No ens interessa que sigui massa salat. Molt bé. Barregem. I si... amb aquesta textura... molt bé, posarem una mica més. Només això donarà. Perfecte. Fins que quedi una textura fàcil de treballar, jo la posarem sobre un paper de cuina i anirà al forn. Anirà al forn uns 20 minuts, però clar, jo no tinc aquest temps. Llavors, ja l'he fet a casa, la base, sí? Ho faré. De totes maneres, ho faré. Perfecte. I agafem la safata del forn, sí? I amb una cullera posarem aquesta barreja al mig. No faré servir tota, perquè ja ho tinc preparat. I amb qualsevol espàtula, jo agafaré aquesta petita, que és la meva de sempre, sí? Primer la xafo una mica, sí? I vaig donant-li la forma a aquesta. Redona. Ha de quedar fi, sí? Anem estirant la massa fins que quedi una mica més fi. Li podem donar també una mica de golpeig. Molt bé. Anem bé? Com anem de temps? Sí? Perfecte. Molt bé. Perfecte. Això aniria al forn 20 minuts, sí? Jo ja ho tinc preparat. Una qüestió de temps, era impossible fer-ho. Ara portaré la massa, que és la mateixa. Farem servir això, posaré això aquí. Perfecte. Molt bé. Quedaria així aquesta massa. Sí? Podeu afegir-li, si voleu que quedi una mica menys dens, li podeu afegir una mica d'aigua, una miqueta més d'ou, com ho he posat això. Podeu fer com vulgueu. Sí? Una vegada que ja tenim això, li posarem com si fos una pizza de tota la vida. Una mica de tomàquet.
una mica de tomaca. I anirà al forn 10 minuts, no, 10 no, perdó, 5 minuts més, només fins que quedi el formatge que ara li posaré. Formatge d'aquest mozzarella, sí? Una mica de formatge mozzarella. Aquí, una mica, bueno, una mica més. Perfecte. Li posaré. No, aquí no tinc les olives. Una mica de formatge de cabra. Aquí estan, perfecte. Com toppings, vosaltres podeu posar-li el que més li agradi. Jo he portat olives negres, una mica d'alfàbrega, una mica de formatge de cabra, però vosaltres això ho deixo a la vostra opció. Molt bé. Posem així unes olives. I el formatge també, un trosset. Fa molta calor i el formatge de cabra s'ha desfet una mica, però no passa res. Perfecte, ja ho tenim. Ara el forn, 5 minuts. Sí? Cap al forn. Ups, crema molt, moltíssim. Perfecte. Fins ara, alguna dubte? Ara sí que hablaré un poco, así me relajo un poquito mientras estén estos 5 minutos. ¿Les han gustado las recetas? ¿Les han agradado aquestas recetas? Bueno, han visto que en 45 minutos... Ah, sí. No he escoltat. Sí, sí, també, lo mateix. I la mateixa quantitat. Uns 300 grams de bròquil i queda molt bo. El bròquil també a nivell nutricional és molt, molt semblant a la coliflor i queda molt bo també. Sí? Pues lo que les estaba diciendo, que ya han visto que dos recetas que yo he hecho en 40-45 minutos, pero que vas hablando en una cocina que no es la tuya, en casa y yendo por faena, estas recetas se hacen en 20-30 minutos sin ningún tipo de problema, quedan muy bien, pero es que no solo quedan bien, sino que a nivel nutricional son recetas muy buenas, muy resolutivas, que les gusta a los niños, que es una forma de incorporar los vegetales de una forma totalmente diferente e inteligente. Al final, la comida saludable es el futuro. Creo que las legumbres también lo son, no solo por lo que nos aportan a nivel nutricional, sino porque son sostenibles, económicas, las tenemos todo el año, en todo el planeta hay unas lentejas, unos garbanzos, así que les invito a que intenten y comiencen a hacer este tipo de recetas, que creo que es muy interesante para todos, inclusive para el medio ambiente, para reducir este impacto que hacemos nosotros muchas veces. Bueno, y ahora vamos a esperar estos 5 minutos que salga del horno, ya les enseño y ya se habrá terminado. Vale. ¿Alguna pregunta más? ¿Algún voldir alguna cosa? Sí, digas. No es, sí, però no és, no en la mateixa quantitat. No és el mateix.
la farina d'arròs inflarà molt més la massa. Ja veus que quan jo la he fet, la massa era com granulosa. Després el forn s'alisa molt, sí? Però no puja molt. En canvi, si poses la farina d'arròs, pujarà molt més. Jo crec que la meitat posaria. Sí? També es pot fer servir farina d'ametlles o bueno, farina normal també, però en molt més quantitat. Sí? Bueno, ja quasi està. Un parell de minuts més i ja ho tenim. Jo vaig recollint, ara les ensenyaré com ha quedat. Les ha agradat el tartar de llenties? Ja ho heu vist, que és una recepta, jo crec que molt original. La gent no s'imagina quan menja això que és una recepta 100% vegetal. No hi ha cap mena d'ingredient que no sigui vegetal. I això és, jo crec que... algo molt, molt bo. Jo aquesta recepta la feia, com abans les he dit, en el restaurant que tenia, i donava moltíssim resultat. Feia una cuina molt catalana, sí? Molt clàssica, però també incorporava molt de les meves receptes. I aquesta recepta en qüestió, a la gent li agradava moltíssim. Jo crec que les feia com... les sorprendia. Com es diu? Les sorprenia, no? I les agradava molt, també. Així que jo crec que aquesta us agradarà moltíssim. Gràcies, que vagi molt bé, adeu. Moltes gràcies per aguantar este calor. La verdad que tenéis mucho mérito, ¿eh? Muchísimas gracias. Y por aguantarme a mí. 40 minutos aguantándome a mí tiene delito, ¿eh? Y al sol. O sea, esto es ya... muchísimas gracias. Bueno, aquest forn jo l'he posat lo més fort que puc, però no tira molt. Ja ho tenim, eh? Ja me'n vaig. Vaig bé, no? Anem bé. Alguna dubte més? Algú, si vol dir alguna cosa, que lo diga ahora o calle para siempre. Si no lo sabíais, y hago publi y todo porque me quedan 10 minutos, este año he sacado un libro, está en todas las librerías de España, creo, y tiene todo este tipo de recetas. O sea que si quieren ir a cualquier librería, tiene mi libro. Yo ya hago publi y todo, ya que estoy acá. 100 recetas o 100 tentaciones saludables. ¿Sí? Y esta, por ejemplo, es una receta que está ahí. Muy bien. A veure si això... Bueno, un minut més i ja ho tenim. Com vaig de temps? Bé? Perfecte. Bueno, així ha quedat la primera recepta. Ja ho heu vist, que no surt... És important afegir una quantitat moderada de carbassó. Per què? Perquè el carbassó trec molta aigua. Sí? Llavors, si afegim molt carbassó, sortirà molt d'aigua. Una vegada m'ha passat, que m'he passat, i vaig sortint molt líquid. No m'agradava molt això. Sí? Si passa això, què farem? Agafem un colador, qualsevol, aquest o qualsevol que tenim per casa, posarem tota la preparació, sí? A dintre d'un tàper i deixarem que aquest líquid surti i ja està, ja quedarà així. Però ja ho he vist, que no surt res, sembla molt que sí, un tartar, bueno, tartar convencional, i queda molt bonic. I visualment jo crec que és molt atractiu. Això et diu, menja'm, no? Ara sortirà la segona. Posaré aquí. Ja estem...
lo que voy a necesitar es, para sacar esto del horno y no quemarme, que no veo por ningún lado. Bueno, si no, ¿cuál se volverá? Sí, mira. No, agafaré yo. Ah, mira, aquí. Sí, mullaré una miqueta. Ya está. Cuidado, no notáis que es aquest ganivet. Ja, sí, sí, amu, ja tinc prou. Moltes gràcies. Molt bé, ja ho tenim. Perdó per fer-li esperar, però ja ho tenim. Mireu, quina bona pinta. Jo a aquest plat només l'afegiria una mica d'alfàbrega, que li dona frescura i molt sabor, evidentment, i res més, ja ho tenim. Ho tallaré, així podeu veure la textura que té. Penseu que això, evidentment, jo l'he fet ahir, perquè avui no donava temps de fer tota la preparació, són 20 minuts al forn, però si això ho fan, això és per menjar al moment, si això ho fan avui, queda una recepta, però boníssima. De totes maneres, això està molt bo, eh? Deixaré la safata a dintre, que em quemaré, que em cremaré. Molt bé, i tallem això. Mireu, quina barbaritat, està molt, molt, molt bona. Bueno, que me la coma, clar. Mireu, jo faig sempre així, quan menjo. Moltíssimes gràcies a tothom. I res, que estic molt content. Espero que us hagi agradat el show cooking. Moltes gràcies a l'hospital i a tota la gent i a tots els professionals que han estat, que estan col·laborant, que sin ells no seria esto possible. Todos desde aquí y para ahí, es una pasada lo que han montado y me ha dado mucha facilidad para poder hacer las cosas con tranquilidad, entre comillas, porque estaba muy nervioso, sobre todo por hablar en catalán en público. Es la primera vez que lo hice y cuánto tiempo estuve con mi sexto. Así que, moltíssimas gracias. Adeu.